Get it! El partit entre Anglaterra i Ucraïna de quarts de final de l'Eurocopa havia estat qualificat de risc a Punta Balena. Hi havia temor a possibles incidents. Però, ben al contrari, va ser un duel tranquil. En part a causa de la bona feina d'alguns dels restauradors que varen activar un important dispositiu per a fer complir les normes contra la pandèmia. Aquí tenim unes entrades molt limitades, només una entrada, no hi ha sortida ni entrada per allò més. Tothom passa per la porta, gel alcohòlic, temperatura i tenen els seus puestos. D'altres directament van optar per no emetre el partit per evitar possibles aglomeracions. Hemos optado, hemos decidido no emitir el partido hoy, para evitar las aglomeraciones y evitar pues cualquier incidencia. Durant el partit, càntics i nervis, les lògiques celebracions dels 4 gols que va fer Anglaterra, però tampoc massa, i eufòria en la victòria. Un cop acabat el partit, els aficionats anglesos han sortit a celebrar la victòria de la seva selecció als quarts de final de l'Eurocopa, donant lloc a un ambient al carrer de Punta Balena que recorda, en certa manera, el que es podia viure fa dos estius. Fins a 2.500 persones es van arribar a congregar al carrer en aquests moments. Això sí, tot ben controlat i sense cap incident. L'important desplegament i treball preventiu de policia local i Guàrdia Civil va fer possible que així fos. Bastante tranquilo. Un partido de Inglaterra siempre se trata como un partido de riesgo, pero la verdad que ha sido muy, todo muy fluido, muy tranquilo. Y nada, cuando ha finalizado el partido ha habido un poquito de movimiento de los hinchas ingleses que se iban a otro establecimiento. Hi ha hagut un poquito más de movimiento por medio de la calle, pero sin incidencias. Durant aquestes celebracions, els britànics es van trobar amb els danesos, que també havien guanyat el seu partit de l'Eurocopa unes hores abans. Ara, Anglaterra i Dinamarca es trobaran el dimecres a les semifinals. Veurem si continua regnant la cordialitat. Football's coming home!